Antoni Rodríguez, cap de l'equip de secundària del CREDA Pere Bernils, ens parlarà d'això, perquè suposo que per la seva feina diària et deus trobar amb aquesta pregunta freqüentment, no només per part dels pares, sinó també dels propis estudiants. Toni? Bon dia a tothom. Gràcies per convidar-nos a compartir avui l'anàlisi del que ha estat els darrers anys en el tema de l'atenció a l'alumnat a la postobligatòria. Recollint una mica alguna de les idees que ara comentava la Cristina. Clar, 18 anys dona per molt. Aquest és un procés que ja va començar en el cas del CREDA de Barcelona fa molts més anys. Hem estat passant per diferents etapes. Fins i tot avui en dia no tenim pròpiament un equip de secundària tal com m'heu presentat. Sí que va existir durant molts anys. En aquell moment pensàvem que no era necessari, que l'estructura del CREDA que havia d'anar per un altre cantó. Dit això, també és una satisfacció trobar-se aquí un munt de pares, d'alumnes, d'exalumnes nostres, gent que ara ja té 20-30 anys, continuen estant aquí, hem compartit moltes coses al llarg de l'escolarització i ells, tant com nosaltres, han estat capaços de veure quin ha estat el progrés que s'ha seguit els darrers anys en aquest tema. El que passa, jo abans ho comentava fora amb un pare, que clar, la dimensió de l'anàlisi que es pot fer des de l'àmbit entre comitès usuari i de l'àmbit del tècnic i del professional és molt diferent, ja no diguem del polític. Per què? Perquè, evidentment, si un pare té un problema, la solució és immediata i no pots fer uns anàlisis que a priori són a mig plaç o a llarg plaç. Però nosaltres com a tècnics, i els polítics també ho haurien de fer, nosaltres també ho hem de fer, i a mig plaç els resultats francament són espectaculars. Dit això, que no serveix més que per a continuar dient que tot això s'ha de continuar mantenint, que s'ha de perseverar, que no s'arriba aquí perquè sí, s'ha arribat aquí perquè hi ha unes polítiques progressistes que han permès això, que potser estan en perill en un moment determinat i que no donen per fet coses que actualment estan funcionant i que probablement d'aquí poc temps no tindrem. Aquest és el sistema educatiu, amb el permís del senyor Wert, de moment, o sense el seu permís. Aquest és el que hi ha actualment vigent i en aquest esquema ens movem nosaltres. Què vol dir? Que l'alumnat sort, un cop arriba a l'etapa postobligatòria, té plantejades una sèrie de necessitats que són diferentment, conceptualment diferents de les etapes anteriors, evidentment. Des del punt de vista personal hi ha una evolució postadolescent, hi ha una necessitat que es manifesta d'independència, de prendre decisions importants sobre el futur professional i familiar, de la vida econòmica, de com em guanyaré la vida, de si el que jo estic estudiant té a veure amb el que acabaré treballant després, en el cas que trobi treball, per exemple. Hi ha tota una sèrie de qüestions que ja no són presentades com a intermediari a través de la família, a través de l'escola, sinó que es presenten aquí perquè ja tens una edat i toca assumir aquesta sèrie de funcions. Aquest és el marc en el qual es dona la intervenció educativa. Quins trets podrien caracteritzar això? D'entrada hi ha una visió fonamental. Nosaltres quan ens deien, home, expliqueu una mica després de l'ESO què? Després de l'ESO, home, tenim 20 minuts, es pot ir molt ràpid. Després de l'ESO, tot. Sempre i quan hi hagi, d'entrada, unes capacitats per a fer-ho. Aquí no ens podem enganyar. Després, cap al final, ens referirem una mica també al paper que les famílies haurien de tenir en aquest sentit. Però sempre i quan hi hagi una capacitat, uns interessos i unes aptituds, després de l'ESO, qualsevol cosa. I jo crec que és el mèrit, ara retornant una mica a la presentació que feia la Cristina, el mèrit de l'atenció educativa en aquest moment, quin és? La normalitat. No vol dir que sigui absolutament normal veure on sort en qualsevol centre, però evidentment no tenim els problemes que teníem fa molts anys. Aquí ara es parlava d'accessibilitat. Jo ara recordo, aquí encara hi ha logopedes que recordaran perfectament, ara que es parla d'accessibilitat i és molt bonic i hem sentit grans declaracions, com eren les classes d'accessibilitat i història de l'art quan s'entrava dintre d'una sala fosca per explicar un quadre. Entrava amb una llanterna petita i la logopeda al costat i anava apuntant el que deia el professor. És una mesura d'accessibilitat? Sí, és una mesura d'accessibilitat.
És molt diferent a les que tenim ara. En algunes coses sí, en altres no tant, que ningú s'enganyi. En altres no tant. Després, en tot cas, entrarem una mica més en detall en el tema de l'accessibilitat a l'aula especialment. Però vull dir, si hem arribat a aconseguir bons resultats amb aquests sistemes, per entendre'ns, pedestres, que no seríem capaços d'aconseguir si hi hagués unes condicions molt més millorades dintre de l'àmbit escolar i sobretot dintre de l'aula. Alguns dels aspectes hi passo per sobre per no dedicar-m'hi massa temps, però tots aquests aspectes que estan aquí són centrals en aquesta etapa i, vulguis o no, estan implícits dintre del que seria la construcció del futur dels alumnes. Els itineraris d'inserció laboral, cada vegada més allunyats del que seria l'itinerari formatiu. O sigui, abans un es formava i treballava. Estem parlant de fa molts anys. Després un es formava i treballava de diferents coses en les que s'havia format. Ara un pot treballar, si troba feina, en qualsevol cosa que potser no té res a veure amb el que s'ha format. I això obliga a repensar una mica quina és la situació i el tipus de feina que cal fer en aquestes etapes. La importància aquesta dels processos formatius. Nosaltres també ho veiem. Clar, nosaltres estem una mica davant del dia a dia dels alumnes. Una cosa és la titulació, una altra cosa la capacitació que tens una vegada tens el títol. Tu pots tenir una titulació, però no pots ser, podries perfectament no ser capaç de fer determinades feines que impliquen aquesta titulació. Això també ens passa i algú ho ha de dir també. Els hàbits de treball, insistirem en això, vull dir, una cosa són els suports públics, que han de ser per centres públics, però una altra cosa és l'esforç personal que ha de comportar com a contrapartida d'aquesta prestació. Què vol dir això? Home, evidentment, que no n'hi ha prou en queixar-se dels recursos que ens falten, que segurament ens en falta i ens en faltaran sempre, si després no som capaços d'aprofitar-los al màxim. Després, al final, també insistiré una mica en aquesta idea. De moment, d'aquí sí que em quedaria amb el tema de l'alternança entre la formació del treball precari, les entrades i sortides del sistema, etc., perquè això també té a veure amb l'organització i amb l'estructura. Entrant una mica en el tema del CREDA, aquí veureu una mica un gràfic de distribució de nivells per etapes, d'alumnat per etapes, i veieu que ja l'etapa d'ESO i postobligatòria, amb 98 alumnes, ja té una consistència important i que ja prefigura una manera determinada d'enfocar que seria el futur personal de l'alumne. Aquí veieu per etapes de la postobligatòria el número d'alumnes en cadascuna d'elles. Aquí hi ha una dada, aquest gràfic jo l'he volgut portar perquè a vegades se senten, s'escolten o es llegeixen interpretacions estranyes sobre això, fixeu-vos. Aquest és l'alumnat, abans de la Cristina parlava de les xifres de modalitat oral, modalitat bilingüe. Aquestes són les xifres del CREDA, 210 alumnes, 76% modalitat oral, 65, 23,5% modalitat bilingüe. Si veieu, a l'etapa infantil i primària, 153 alumnes per 23, hi ha una proporció que es manté, i a les etapes de postobligatòria veieu que està molt igualat. Algunes interpretacions que a vegades es fan i que no tenen en compte l'anàlisi de la realitat donen a pensar que, evidentment, aquests alumnes que han estat educats en modalitat oral en un moment determinat de la seva vida poden decidir o poden optar per modalitat bilingüe. S'entén? Aquesta és una reflexió que hem sentit i que a mi m'agradaria aclarar perquè d'entrada pressuposa una visió absolutament diferent del que estem parlant. Per un cantó, amb aquests alumnes d'infantil i primària que veieu aquí, el 153, ja es recull una mica l'etapa de l'escreening a Barcelona i aquells nombrosos casos d'alumnes amb sordeses mitjanes que han anat apareguent justament per l'escreening. Aquests són alumnes que probablement quan arriben a l'etapa de secundària no necessiten un tipus d'atenció i aquesta és la virtut i l'interès que podia tenir l'escreening i la detecció precoç, el fet d'estalviar-se després treballar en una sèrie de recursos que serien més costosos. I això ja es manifesta aquí. Per un cantó hi ha una altra raó molt més important, que és la de dir l'àmbit d'alumnat bilingüe a Barcelona ciutat, aproximadament el 70% té una procedència externa a Barcelona ciutat. Què vol dir això? Que Barcelona ciutat actua com a centre de capitalitat en la mida que té els recursos disponibles i actua com un pol d'atracció. Per tant, l'estadística
d'alumnat bilingüe s'ha de referir a Catalunya en global, mentre que la de modalitat oral és referida a la ciutat de Barcelona. No sé si amb això queda explicada una mica. He posat aquí algunes de les especialitats que fan els alumnes, més que res perquè veieu que en la línia del que deia abans, de tot. Poden fer? De tot. Per què? Perquè hi ha una infraestructura, hi ha una capacitació, hi ha un suport específic que permet que puguin fer de tot. Sempre i quan, òbviament, ho puguin fer. Què fa el CREDAC aquí? Home, el CREDAC què fa? Fa logopèdia, evidentment. I què fa? Fa seguiment educatiu. Què vol dir tot això? Home, vol dir que treballa les àrees lingüístiques de les programacions i intervé en català, castellà, anglès. A vegades intervé en àrees que es consideren inadequades pel propi centre o per la pròpia família, que és un problema afegit que tenim, perquè, evidentment, fixeu-vos que cada vegada hi ha més l'interès, sobretot per part de les famílies, de dir, no, és que els nens no poden sortir d'aquesta classe, perquè és molt important. El tema de l'anglès. És que vosaltres el traieu de l'anglès i resulta que l'anglès és bàsic, no? Per exemple. Això es pot analitzar com un retret, però també com un afalagament, perquè, evidentment, hem arribat a aquest punt en què fins i tot algú es pot permetre el luxe de dir que no cal treure'l d'anglès. Bueno, és un anàlisi que queda aquí obert, però vull dir que en tot cas sí que implica una tendència. Amb les famílies, evidentment, poca relació a la postobligatòria, perquè per això són grans i per això ho han de ser-ho i és bo, però amb el professorat del centre, evidentment, qualsevol tipus de col·laboració, informació, assessorament, coordinacions, etc. Penseu que aquests alumnes estan distribuïts, en el cas de Barcelona Ciutat, no ho he dit, en 22 centres en aquest moment, són 52 alumnes de la postobligatòria, i bàsicament en què consisteix després la feina que fa el CREDAC, aquest seguiment educatiu, què fa més? Bueno, doncs fem sessions monogràfiques sobre orientació, després s'acaba un moment i parlo en concret de l'orientació, es coordina amb altres logopedes d'altres centres per valorar experiències, per intercanviar, per aportar coneixements als alumnes que han de prendre decisions sobre on volen anar, es fan entrevistes amb les famílies, es visiten centres, es fan trobades d'alumnes. Hi ha un interès, evidentment, en què aquest aspecte orientatiu quedi ben recollit, perquè entenem que és una funció fonamental. Es fa, evidentment, el dictamen d'escolarització, i aquí passo per sobre una mica perquè, evidentment, explica que ve d'això, que tant al batxillerat com als cicles formatius, evidentment, hi ha la possibilitat de gaudir de l'extensió de l'anglès en el cas que es demani des d'un primer moment o en el cas que hi hagi que no hi hagi la voluntat de ser accents, sinó que probablement es puguin eliminar parts parcials d'aquesta assignatura a l'hora d'examinar-se després sense haver d'acreditar-ho tot. Passo per sobre d'això perquè en els cicles formatius també passa una mica el mateix, amb la novetat que aquest any també tenim els cursos d'accés als cicles formatius de grau superior, que evidentment necessiten encara estar regulats des del punt de vista de les exempcions que podrien gaudir les persones sordes. I em centro ja una mica en les qüestions que a nosaltres ens interessaria destacar aquí i que entenem que hauríem de millorar. Algunes d'aquestes estan referides a l'administració, altres estan referides a l'alumnat i les famílies, altres als propis professionals, logopedes, psicopedagogs, etc., que intervenim, però que sí que em semblava que s'havia de destacar. En primer lloc, la millora de l'accés a la informació. Això s'ha dit aquí moltes vegades. Jo he posat l'exemple de la internet aquesta. No pot ser que avui en dia tinguem encara de dependre dels alumnes del costat per aprendre els apunts. No pot ser. Després, clar, evidentment, els propis alumnes van molt per davant fins i tot de la tecnologia que fa servir les escoles. Perquè a vegades troben solucions parcials. Abans ho deia algú per aquí, el tema de WhatsApp. Jo he vist apunts per WhatsApp, he vist exàmens fets per WhatsApp. Què vol dir? Que potser el professor no tenia coneixement de quina és la utilitat que se li pot treure tot això. Què vull dir amb això? Vull dir que, home, molt bé, que treballarem molt bé el tema de l'accessibilitat, però si no treballem les competències del professorat dintre d'aquest àmbit, difícilment tindrem una eficàcia. No n'hi ha prou en posar ordenadors, evidentment implica tota una mecànica d'aprenentatge diferent i una aptitud i una manera d'afrontar el tema que a vegades no té res a veure directament amb l'aparell físic que tens, sinó que té a veure amb altres coses, que és una manera de fons de fer les coses. Abans algú ha dit aquí a la taula, és més una idea, és més tenir present la idea d'accessibilitat que no pas el fet de tenir l'aparell que en aquell moment te la pot facilitar. No sé si s'entén la idea.
pensar en termes d'accessibilitat. Bueno, això evidentment és fonamental. Avui en dia hi ha sistemes de transcripció d'apunts en temps immediat, vull dir que no és cap fal·làcia. Un tablet pot recollir les explicacions subtitulades en temps real dintre de l'aula, pots participar, que no es pot esperar que l'atenció dividida faci que els alumnes sols estiguin pendents de diverses coses del que passa. Avui en dia això es pot resoldre i ho hem de resoldre. Jo no sé si amb aquesta llei o amb una mica més de sentit comú i utilitzar una mica els recursos que ja tenim a l'abast. Algunes de les coses fonamentals. La formació específica dels professionals. Referim a la llei d'accessibilitat. La llei d'accessibilitat també parla de la formació. No recordo haver-ho sentit aquí, però sí, en un moment determinat parla de la formació específica dels professionals. Per què? Perquè els professionals formats en modalitat oral tenen no només una predisposició, una ideologia, una manera de pensar determinada, sinó que a més tenen un bagatge i una formació i uns interessos que són substancialment diferents a d'altres professionals que treballen a modalitat bilingüe. De la mateixa manera que hem estat capaços de dir que per una modalitat bilingüe alguns professionals han de ser específicament aquests i no d'altres, hauríem de ser capaços també en algun lloc de recollir aquesta indicació per a que es pugui mantenir aquest criteri dintre de les escoles i sobretot portar-ho a nivell administratiu, de manera que les substitucions que es fan a vegades de professionals es respecti aquest criteri per evitar conflictes innecessaris quan resulta que és purament una qüestió administrativa. Jo crec que aquí s'ha de fer un esforç i que em sembla que seria bastant fàcil solucionar-ho. Això per un cantó. Per un altre cantó també seria bo, jo crec que la Cristina ho ha dit, han passat molts anys, seria bo també tornar a fer una valoració del que han estat aquests models d'intervenció. En el cas del model oral, i la Núria està per aquí, la Núria Silvestre fa un estudi fantàstic en un moment determinat, ens falta també quina és la valoració que es pot fer del model bilingüe. Abans he sentit parlar diverses vegades del concepte de raonabilitat i fins i tot he comentat perquè dic, home, m'agradaria fer alguna cosa. A mi m'agrada més parlar de proporcionalitat de les lleis, que no de raonabilitat, perquè clar, raonabilitat de qui? La raó de qui? El que és raonable, per aquí. No proporcional, sí. Si aquí hi ha 3 i aquí hi ha 5, això és una proporció. Però el que és raonable difícilment ens entendrem. I això, per què ho dic? Home, ho dic perquè, evidentment, hi ha unes inversions aquí, no ens toca a nosaltres decidir res sobre això, evidentment, però, i més en èpoques de crisi, si algú ho ha de dir, què valen aquests models, quina utilitat tenen, quines sortides hi ha, quina valoració se'n fan, perquè aquests models han estat pensats en una altra època, en una època en què econòmicament i políticament tenien un sentit i una funcionalitat, probablement en aquell moment en tinguin un altre. Seria bo que amb aquests criteris de proporcionalitat es pogués establir quin estat de proporcionalitat m'estic referint entre els resultats i els costos. Es pogués establir quina ha estat fins ara aquesta eficàcia, no només en el mode d'intervenció, sinó també fins i tot dintre de l'àmbit de l'escola. Per últim, i acabo ja amb això, perquè ja fa rato que he vist el paperet, però ja acabo ja. Centrem una mica, clar, les famílies tenen una decisió important. Tenim un problema greu. Tenim un problema greu en les orientacions inadequades. No sé si ho he posat així, però orientacions inadequades. Què vol dir? Home, vol dir que a vegades ja sabem que la vida, el que tu estudies i el que treballes acabarà sent diferent, però, home, no ho fem tan complicat a vegades. Ens n'anem d'una família a l'altra. A vegades el criteri d'orientació, que és un criteri professional i que s'ha de recollir a través dels psicopedagogs del CREDAC i que hi ha un treball previ, no s'acaba respectant. No s'acaba respectant perquè hi ha darrere una sèrie de desitjos, d'anhels, de clichés socials, de pensar que si no s'arriba a la universitat això és un fracàs, de que per aquesta via és millor. O sigui, aquí tothom pot opinar d'orientació, però resulta que això condueix després a situacions de conflicte, de desmoralització, o de pensar que res del que s'està fent té un sentit, però estudio una cosa, després estudio una altra, després no trobo feina de res. Aquí jo penso que hem de fer un esforç tots amb les famílies, l'escola, l'administració, per trobar una sortida més coherent amb això. En la línia d'aquest tema també el departament, ja acabo, ara sí que ja acabo, el departament sí que va fer
la recomanació de que aquells alumnes que havien repetit titulació o que anaven constantment apuntant-se i matriculant-se a diferents grups i no els acabaven, que no tinguin una atenció prioritària dintre del que és l'atenció dels serveis del CREDAC, perquè evidentment això implicaria posar una mica de criteri i racionalitat amb això. Jo no sé si respon al que s'havia plantejat, però en principi en podem parlar a partir d'aquí si hi ha algunes preguntes.